jo vaig néixer als campaments, en 94, els campaments de refugiats saharauis que es troben al sud-est d'una ciutat molt petita d'Argèlia. I com tots nen i les nenes, vaig començar amb els 7 anys a participar en el projecte de Vacances en Pau. És un projecte molt famós a nivell de Catalunya i a l'estat espanyol en general, que és un projecte que permet que les nenes i els nens puguin sortir d'aquests campaments durant els mesos de juliol i agost per poder-s'ho passar aquí, amb famílies acollidores d'aquí. Jo vaig estar participant d'aquest projecte durant 6 anys, durant 6 estius consecutius. En el 6è, la família que m'anava acollint cada estiu me'n va fer la pregunta, o almenys em va convidar a quedar-m'hi, no? Amb la possibilitat de quedar-me'n aquí i estudiar. Però, malauradament, en aquells moments no es podia quedar, no? Si no era per motius de salut, no es podia. No? Tant el govern del Front Polisari com les associacions que gestionen aquests projectes no t'ho permetien. Però, al final, en el meu últim estiu, vam tenir un petit accident que va ser la clau perquè jo em pogués quedar aquí, que és que la família que l'últim any no em van poder acollir. O sigui, vaig arribar amb tots els nens i les nenes allà a l'aeroport d'Alacant i estava esperant allà la família que vingués a l'aeroport, no? amb l'associació, amb la resta de famílies de l'associació, per emportar-me'n a casa i passar aquell estiu amb ells. Doncs no es van presentar i es van començar a marxar nens i fins al final, que jo em vaig veure allà sol al mig de l'aeroport amb els membres de l'associació. I al cap de l'estona, jo, de preguntar per la família, on era, com és que no venia, que estaven trigant molt, em diuen que no em poden acollir aquest any. Clar, jo en aquell moment, amb 11 anyets, em poso a plorar, perquè clar, el meu objectiu és que aquest últim any, que és que jo havia parlat amb ells, de poder-me'n quedar i estudiar i tal. I clar, després de 3 hores de ploranera, al final es presenta una família i em diuen, ostres, que t'agradaria venir a passar l'estiu amb nosaltres. Clar, la meva resposta, ja de seguida em vaig enganxar als braços d'aquesta família, perquè ja em veia que si no tenia una família que em pogués acollir, acabar en els pisos de llavors de les monitores i monitors que ens acompanyaven en l'avió, o m'havia de tornar de nou als campaments amb l'avió que estava allà esperant encara. I xerrant així amb aquesta nova família, de que jo tenia unes intencions amb l'altra família, amb les que havia passat els estius anteriors, era de quedar-me. I clar, i tot això a aquesta família li va sorprendre molt. I em diuen, és que nosaltres ara mateix t'hem acollit perquè un dels nens, el nostre nen, que va venir l'estiu passat, no s'ha presentat, o sigui, no ha vingut amb el vostre grup. Llavors, el que farem és que tu et passis per ell, no? Perquè en aquest projecte una cosa molt interessant i molt important que es fa és que es garanteix una revisió odontològica, una revisió mèdica, coses a nivell de salut, per detectar i prevenir malalties infantils. I clar, aquestes visites, diguem-ne, mèdiques ja estaven programades amb el seu nom. Doncs em van dir, escolta, com realment us sembleu molt,
i més quan sou així tan petits, per nosaltres tots gairebé sou igual, no? Total, que em vaig estar passant, no, tot aquell estiu per aquest noi i al final, no, de dir, ostres, em vull quedar. La meva mare va fer un viatge molt llarg des dels campaments, la meva mare natal, des dels campaments fins a València, per ajudar en aquest procés, però li seguien denegant. Fins a l'últim dia, quan havíem de tornar ja cap als campaments amb la resta dels nois, jo no constava, el meu nom no constava amb ninguna família. Com la família que m'havia d'acollir, com cada estiu, no em va acollir, i aquesta altra família que m'havia acollit m'estava passant per un altre nen, jo no constava com a cap nen en aquell projecte, com si ja estaven als campaments. Doncs aquest petit accident em va permetre poder-me quedar aquí en Alacant en aquell moment, i que després la meva mare i amb uns amics, famílies que ja ens havíem conegut anteriorment als campaments, doncs em vaig poder quedar definitivament aquí a Catalunya. I res, vaig fer estudis obligatoris de secundària, em vaig matricular en grau superior d'animació sociocultural i després el d'integrador sociocultural, i ara mateix estic treballant en un centre de menors no acompanyats i res, ja independitzat de la família i diguem-ne que amb una vida ja més adulta. Doncs és que, clar, en aquests campaments hi ha unes dificultats afegides, que són els factors medioambientals, que és que aquests campaments es troben en la part del desert del Sàhara més inhòspida, no? Clar, això en quin sentit afecta? Això, primer, en l'aigua, en l'obtenció de l'aigua. S'han de fer uns pous, s'han de fer un procés de sanament d'aquesta aigua, que això primer, clar, ho dificulta tot. Després, tota aquesta població viu de l'ajuda humanitària. En el moment en què hi ha un desastre humanitari, no? En un altre indret del món, sempre també aquestes ajudes es veuen perjudicades, perquè d'alguna manera s'han de repartir més. Per exemple, el que aquests últims anys amb tots els refugiats provenents de Síria cap a Europa, moltes d'aquestes ONGs que hi treballen en els campaments s'han vist també condicionades, no?, per fer aquesta feina, no? Clar, en el moment en què redueixen l'ajuda humanitària, també la gent es veu perjudicada perquè necessita una font d'ingressos i no tothom té una garantia d'uns ingressos mensuals, tot el contrari, són una minoria, no? I, clar, imagineu-vos l'obtenció de l'aigua que fa la ONG d'ACNUR, que és la que està treballant allà en el terreny, fa gairebé 80 quilòmetres amb unes cubes per al mig del desert per arribar a uns pous d'aigua que estan a més de 100 metres. D'aquesta aigua l'han d'extreure amb unes bombes que funcionen amb uns generadors de benzina i que després han de passar per uns filtratges. Aquests processos són supercars i dificulten perquè
Antigament la gent es podia fer el seu propi pou, no? Allà la gent es construeix, perquè us feu una idea, es construeix com una mena d'habitació amb totxos d'adob, i aquestes totxos d'adob es rebossen, els que s'ho poden permetre, amb ciment, i després al costat doncs, tenen la típica, nosaltres que li diem la jaima, que és la típica tenda beduïna. Llavors construeixen un petit pati, no?, al voltant d'aquestes habitacions i la jaima, doncs, per refugiar-se sobretot de les tormentes dels sirocos i de les pluges torrencials. Doncs, clar, antigament cada família es feia com un petit pou allà al mig d'aquest pati i d'aquí s'obtenia l'aigua doncs, per donar de beure al bestiar si en tenies, doncs, per la higiene personal o per la higiene de la llar. Això ja no es pot fer, perquè, clar, imagineu-vos, enmig de no res, doncs la gent, clar, comença a habitar i a fer vida i a generar residus, i aquests residus el que passa és que es filtren i van a les aigües. I això ha fet que totes aquestes famílies tornessin a tapar aquests pous que tan necessaris són per totes aquestes cosetes que us havia dit abans. El mateix passa per l'obtenció de l'energia. Gairebé tothom se li ha pogut facilitar d'alguna manera, si no era d'ajuda de familiars a l'estranger, de part del govern, una petita placa solar i amb una bateria, i això és per llum, no? Després també l'ajuda humanitària es reparteix gairebé cada mes, cada dos, una bombona de gas per poder cuinar. I clar, just fa pocs anyets que els diferents campaments, perquè nosaltres diem els campaments de refugiats, però aquí estan com repartits en petites wilayas que vindrien a ser com a petites ciutats, i en aquestes wilayas cada wilaya té com un petit barri també, que és una forma que té la població saharaui d'organitzar-se, no? I aquí, doncs, també és més fàcil, no?, a l'hora de repartir tota aquesta ajuda humanitària, és molt més pràctica amb aquest tipus d'organització. Doncs, clar, la població saharaui sempre ha anat, després de 15 anys de guerra, va decidir la via pacífica. I una d'aquestes vies és el dret, no?, a manifestar-se als carrers i a reivindicar aquesta independència. I el que va fer un grup de persones és tallar una de les zones, diguem-ne, fronterisses, desmilitaritzades, que segons el pacte aquest d'alto al foc doncs, no hi podia haver cap presència militar. I per allà hi ha com una carretera que uneix el Sàhara ocupat amb la resta d'Àfrica, perquè realment el Marroc és com que és l'únic camí que té de sortida cap a la resta del continent africà. I clar, aquest grup de persones el que va fer és tallar aquesta carretera i com a forma de reivindicar l'espoli que estava havent de recursos naturals del Sàhara Occidental i sobretot aquesta part del Marroc de potenciar la seva economia a base de l'explotació dels recursos saharauis. Arrel d'això, el Marroc
va intervenir amb el seu exèrcit de la reial, expulsant aquestes persones que s'estaven manifestant pacíficament. Clar, l'exèrcit de la Saharaui, el Front Polisario, es va veure obligat a defensar aquesta població civil indefensa que s'estava manifestant allà pacíficament. I com ho va fer? Doncs amb un intercanvi de trets d'una banda a l'altra. Amb això, clar, es va donar per fet que el pacte aquest d'alto al foc ja estava trencat perquè Marroc l'havia vulnerat, no? Fent entrar aquest grup, aquest exèrcit reial en aquesta zona desmilitaritzada i atacant a la població civil desarmada. Jo tinc família que estaven vivint més o menys de forma nòmada en la zona més pròxima, que nosaltres li diem la zona del Sàhara alliberat, més pròxima, diguem-ne, a la zona aquesta on hi ha hagut aquests intercanvis de trets i clar, ja han tingut que sortir. Ara ja estan en els campaments i a tothom li estan demanant que deixin aquesta zona, sobretot la població civil, i estan fent una crida a tot el jovent, a totes les persones que tinguin uns coneixements militars o que hagin fet la mili, a incorporar-se a l'exèrcit immediatament. I sí, ens han arribat imatges i comunicats oficials de que en diferents punts hi ha hagut intercanvi de trets, inclús víctimes. De moment confirmades per part del Marroc, però de sahrauis, per sort, encara no hi ha ninguna. Jo, la meva vinculació amb els saharauis, doncs ara ja fa molts anys. Vaig començar perquè m'interessava el tema, vaig continuar acollint nenes, en el meu cas saharauis, recordo 5 ara així d'entrada, amb el projecte Vacances en Pau, i de mica en mica em vaig anar implicant més amb la causa i entenent que era la causa política, no? I des de fa uns anys intento intentar explicar no només a Mataró sinó arreu de Catalunya i a Espanya quin és el conflicte que tenen els saharauis, que és un conflicte d'autodeterminació, un conflicte que estan patint de forma molt greu. Ja fa pràcticament 45 anys que estan tancats en uns camps de refugiats en els quals s'hi pot fer una vida bastant miserable, i com dèiem abans, això només s'aguanta si tens una pasta molt especial. Respecte al conflicte que ara mateix, l'agressió que van patir els saharauis per part del Marroc i que ja fa 3 setmanes que dura, doncs nosaltres pensem que és conseqüència de tot el que ha passat abans. És conseqüència de 45 anys d'injustícia, de que l'ONU hagi estat incapaç de muntar el referèndum d'autodeterminació que fa 60 anys que diu que s'ha de muntar, que no es compleixin els acords que es prenen a la mateixa ONU i que es permeti a un país tercer ocupar il·legalment la terra dels saharauis, no? En aquest cas el Marroc. Nosaltres des d'aquí què podem fer? Nosaltres estem intentant donar difusió en tot aquest tema
perquè, clar, aquí a Mataró tenim la sort de tenir la gent com vosaltres i l'Uro, no? O l'altre dia doncs, també a la televisió de Mataró, que teniu sensibilitat. Però, com podem veure, doncs, el conflicte no surt als mitjans de comunicació generalístics més enllà doncs, que un dia puguin dir 4 coses, no? Nosaltres ens hem atorgat ser la veu dels saharauis aquí, intentem ajudar-los en tot el que calgui, apostem per la pau perquè pensem que la guerra no és cap mitjà, però també necessitem doncs, el que podríem dir la comunitat internacional que intervingui i que posi les coses al seu lloc, és dir, que faci fora el Marroc del territori i que organitzi doncs, un referèndum d'autodeterminació. Bueno, jo penso que podríem fer un país normal, un país on viure en pau. Jo sempre explico doncs, que hi ha gent que fa 45 anys que viu allà refugiats i la seva esperança és poder tornar a casa seva. Per tant, això ja seria un plus de tranquil·litat. També voldria dir que en els territoris ocupats pels marroquins hi ha també saharauis que lluiten per la seva causa i que aquests dies estan patint especialment la repressió dels marroquins. I m'agrada poder-ho dir perquè realment aquesta gent són els grans oblidats del conflicte moltes vegades i també els hem de recolzar. Nosaltres des d'aquí sempre hem intentat recolzar-los, els donem material, difonem les seves notícies i penso que hauríem d'estar al seu costat, sobretot. I torno a repetir, volem la pau pels saharauis i també pels seus veïns. Bé, motius podem buscar tots els que vulguem. En realitat no n'hi ha cap, perquè la terra dels saharauis hauria de ser la terra dels saharauis. Però, evidentment, com totes les terres, tenen les seves riqueses i les seves coses que volen tenir els seus veïns. Podríem parlar dels fosfats, podríem parlar de la pesca, de la sorra, del petroli, podríem parlar de moltes coses, però jo penso que no hi ha cap d'aquestes coses, d'aquests recursos naturals, que pugui justificar l'ocupació d'un país, cap ni una.